Que no, amic meu, que no. Us dic que aneu errat. Els romans no han vingut a prendre-us res, sinó a donar, a fer-vos un servei. Roma se sacrifica per vosaltres. Aquest imperi que abraça mig món vol ser com una mare generosa que comparteix tot el millor que té. No us regiu ara per la llei romana, la més precisa i justa que existeix. No us governen unes institucions equilibrades al servei del poble. Abans que el vostre imperi ens envaís... Si us plau, no feu servir aquesta paraula. I per què no? Les coses tal com són. Abans que ens envaíssiu, ja vivíem més o menys bé. Si fa o no fa com ara. Ens regíem pels nostres vells costums, per unes lleis ancestrals, també justes, i ni sabíem el que eren els tributs. Estàvem satisfets, tal com estàvem. No vam cridar-vos pas perquè vinguéssiu. En Cartago ja us havia envaït primer. I quan dos es barallen, sempre rep el desgraciat que no hi té res a veure. D'aquell desgraciat que vos dieu, n'hem fet un ciutadà del món d'avui. Però a quin preu? No us ho heu preguntat mai? Tot progrés requereix un sacrifici. Les nostres llibertats i dignitat no poden ser unes monedes de canvi. Els grans mots. Com bombolles de sabó. Més buits per dintre que els bunyols de vent. Calen coses més sòlides per viure. Quantes que avui en són imprescindibles, si les teniu, no és gràcies a l'imperi. Metalls, ceràmiques, vestits, espècies, remeis i tota mena de sabers. Què faríeu sense ells? Com viuríeu? Ah, senyor pretó, no em parleu, us ho prego, com si parléssiu a una criatura prometent-li regles d'aniversari. Ja som prou grans per saber el que ens convé. No ens fa falta que vingui algú de fora per dir-nos el que ens cal i el que no ens cal. Vols venir a fer un passeig? Aquesta nit és la més calorosa de tot l'any. I tant, ara mateix. Diuen que avui és quan es veuen més estels filants. És cert, com si el cel fos una foguera, espurnejant com un castell de focs. Aquestes nits lluminoses són màgiques. Si pugem al turó ho veurem millor. Però a la vila ara hi ha soldats. I què? Millor si n'hi ha. No els hi tindràs por. No, por no. Però em fa certa vergonya trobar-me uns nois desconeguts, de nit. Vinga, dona. Si nois és el que ens manquen, a Octavià sols n'hi ha quatre. I avorrits. Valdrà més que ens fixem en els estels. Tu creus que el cel és com un gran mirall on s'hi troba l'estel de cadascú? I com descobriràs quin és el teu? Perquè mirant-lo fixament... t'adones que ell t'observa també i et reconeix. És possible? I tu saps el teu quin és? No, encara no. Però ja el trobaré. I quan el trobi, segur que podré endevinar quin serà el meu destí. I jo fent guàrdia aquí, lligat de mans i peus com un estaquirot. Maleït el dia en què em vaig fer soldat. Avisaré el company. Va-hi, corre, corre, surt i mira qui hi ha aquí. Què passa? Que ens ataca l'enemic? Res d'enemic! Mira quines deeses han sorgit, del misteri de la nit. Per Zeus, correm cap a elles i parlem-los-hi. No ho veus que estic fent guàrdia? Jo no puc. Si em vegés l'oficial, s'enutjaria. Encugat, per aquest no cal patir. Deu comptar amb aranyes o dormir. Vinga, anem a conèixer-les. No goso. Hem de gosar, si no ens volem florir. Ai, que els soldats s'acosten. Què els direm? Noies, que ens estàveu esperant? Què diu aquest ximple? Ni el coneixem. Què feu? Mirem. Però què esteu mirant? No res. Els núvols i els estels filants. Volíem descobrir el nostre destí. Ah, doncs ja l'has descobert. Mira'm a mi. Els soldats sols sou bons per a la guerra. Pot ser una guerra dolça de petons. Què és això? Ma germana amb uns soldats? Porc romà, treu la mà d'aquesta dona si no vols que t'escanyi aquí mateix. Qui és aquest cuc fastigós que m'agafa? Socors! Socors! Déu meu, estic perdut!
qui et penses que ets, laianta miserable, et faré cartrinxada amb els teus budells. Soldat de merda, immigrant pestilent. Què passa aquí? Què és aquest esbalot? Soldat de guàrdia, què ha succeït? Perdoneu, oficial, no sé què dir. Així compliu la vostra obligació? Si voleu, jo... Tu calla o t'empassaràs aquesta espasa. Tots tres dormiu avui al calabós. Noies, m'excuso si ells us han ofès. No ha passat res, senyor. Sols bromejàvem. Millor que sigui així. Ara torneu a casa i bona nit. Així doncs heu vingut a buscar el fill. I no m'explicareu el que passà? Ja us he dit que no té cap importància. Un soldat va parlar amb la vostra filla, en tort s'hi interposà, es barallaren i a mi em tocà imposar l'autoritat. Els joves d'ara no deixen que els manin. Ho aniran aprenent a poc, la vida els domarà sense remei. I ara me'l puc endur? Naturalment, vaig a buscar-lo. Un romà ben estrany. És la primera vegada que parlo amb algú d'ells amb naturalitat. Potser després de tot siguin persones nascudes ran de terra com nosaltres i que es van obrint pas com qualsevol. Aquí teniu el noi, lliure i com nou. Bon dia, pare. Hola, fill. Com estàs? A tu què et sembla? Haver hagut de dormir estirat per terra i el mateix calabós que dos romans. Però t'has pres un esmorzar calent? Amb un àpat no es compra un enemic. No em considero pas el teu enemic. Doncs jo en sí. Aquí sou uns invasors i uns enemics fins que foteu el camp. Em sembla, fill, que d'ara t'estàs passant. Ai, les de sempre. Ma germana i l'amiga. Estem perduts. Jo sí que tinc ganes d'anar a saludar-les. Jo gens. Em quedo aquí. Vés-te'n i tu. Veig que t'has mudat molt. I tu també. A veure si hi ha sort i ens divertim. Mira, llancem l'esquer a veure què pesquem. Ai, pobres de nosaltres, qui ve aquí? Què hi ha, guapes? Aneu a fer un passeig? Anem a prendre l'aire una miqueta. Puc passejar amb vosaltres? Bé, és que tornarem cap a casa de seguida. Cap problema. Jo es porto fins a casa i fins al Finisterre, si convé. Mireu qui ve a destorbar-nos la festa. On aneu-vos? No estareu buscant gresca? Deixa-la estar, que no t'ha fet cap mal. Potser és un client teu que així el defenses? Calla, insolent! Perdoneu-lo, senyor. És jove i veu fantasmes pels racons. Gràcies, dona. Ja veig que te n'adones que no tinc intenció de fer cap mal. Bé, prou que vau tancar-me al calabós. Marxeu a casa, que aquí no ens agraden els morens africans. No l'escolteu. Sou benvingut al poble d'Octavià i us desitgem que gaudiu de la festa. Senyor oficial, voleu venir a ballar? Moltes gràcies, noieta, però no en sé. És molt senzill. Agafeu-me la mà. Només cal repetir que... Tots som pops, tots som pops, tots som pops. Ho sabeu vos? Perquè els interessem? No, no ho sé pas. Jo crec que per unir-vos a un imperi modern i de progrés. D'ingenuïtat us en sobra cabassos. Més val ser ingenu que no mal pensat. Per què no ens en feu un resum de les noves idees que començàveu a explicar? Que tothom som iguals i com germans i la consciència l'única que ens guia. Això jo ho he sentit a les amigues de bar, si no. Però no en sé res més. Aquí no ve ningú a explicar-nos res. Què us en puc dir? Sols parlaré d'oïda. És sobretot a les barriades pobres de Cartago i de Roma, on ara es parla d'un gran canvi que està a punt d'arribar. Les velles estructures de l'imperi estan corcades pels quatre costats i són molts els que creuen que vindrà una nova manera de conviure. Això són bones noves, certament. I vos, sabeu d'on han sortit aquestes noves propostes? No, no ho sé ben bé. Crec que d'un jueu nascut a Galilea, una província romana d'Orient. Predicava per pobles i ciutats i morí jove, perquè els sacerdots amb els romans el van fer assassinar. No els devia deixar molt ben parats. No entenc que uns sacerdots puguin donar l'ordre d'assassinar un home bo. Els acusava d'obeir en excés el rigor de la lletra de la llei sense fer cas a l'impuls de l'esperit. I com el van matar? Crucificant-lo. Quin horror! Com si fos un pobre esclau. La crueltat de l'imperi no té límits. A vos, com a home íntegre i honest, un home honest val més que l'or que pesa, us vull confiar, doncs, el meu projecte. Com sabeu, la Via Augusta és l'artèria vital per controlar tota la Hispània.
D'ell en depèn el pas de les milícies, dels correus i dels homes, com també dels rics metalls, dels minerals i l'oli, el vi i el blat provenients de la Bètica. Per protegir aquest tràfic tan valuós i cobrir alhora l'esquena a Bàrcino, em proposo construir, allí on ara en sou, un gran castrum gegant, emmurallat, amb les torres als panys i en els extrems. Un castrum fort, com més extens, millor. Això envairia el poble d'Octavià. No us amoïneu. Això no és cosa nostra. El nostre deure és fer allò que convé. Però i la gent? L'espai que ocuparíem són terrenys on molts tenen casa i hort. Doncs que s'instal·lin en una altra banda. No em sembla just. Aquesta pobra gent malviuen en la pura subsistència. Si han de recomençar a partir de zero, molts es veuran abocats a la ruïna. I per què ha de ser aquest problema nostre? Nosaltres hem vingut a alliberar-los del seu passat tribal i primitiu. Què menys fer per mostrar-nos agraïment que cedir-nos uns quants pams de terreny? No els prendríem només els seus terrenys. Els estaríem robant la seva vida. Qui és el propietari dels terrenys? Hispània és nostra per dret de conquesta. I han de pagar-ho els pobres octavians? Els octavians, passeu-se'ls pels collons! I a vosaltres us pica no sé què. Hi ha ningú a casa teva? No, ningú. Però no em dóna la gana que entreu. Hi haurem d'entrar, tant si vols com si no vols. Ho sento. Però està tancada amb clau i ara mateix no sé on te l'he ficada. Doncs si és precís, rebentarem la porta. Us passaré la factura, si ho feu. Què passa aquí? Tothom està excitat. Qui és aquesta dona? On tens la casa? A les afores del poble. No hi aneu. El cugat que busqueu és un home bo i a casa d'ella no l'hi trobareu. Anem-hi, tu, que deu ser una bagassa. Allí no hi ha ningú. Això ja ho veurem. Vinga. Acompanya'ns fins a casa teva. Vigileu que no us caci la guineu. Ai, aquest cugat, qui sap on s'ha ficat. Ja fa 3 dies que us estan buscant. Senyor pretor, necessito parlar-vos. És molt urgent, qüestió de vida o mort. Ho sento. Ara tinc molta pressa. Estic arribant tard a una reunió. Us prego que escolteu el que he de dir. Us dic que no. Heu fugit com un covard. I ara goseu venir-me amb exigències? Doncs m'haureu de sentir, ho vulgueu o no. Com a ciutadà romà, tinc els meus drets. Quina insolència és aquesta? Deixeu-me sortir d'aquí o us en penedireu. Abans oïu-me les meves raons. Si voleu un consell, compliu les ordres i deixeu-vos de murgues i raons. La desobediència es paga car. L'ordre que em vareu donar era una ordre injusta. No podeu pas desallotjar uns veïns només perquè l'imperi està en perill. Si enderroqueu una part del poblat, aquesta gent no tenen on anar. Primer és la gent. Després, tota la resta. En Thor ha fugit. Els soldats van trobar la teva espasa a casa nostra i van culpar-lo a ell. El persegueixen per empresonar-lo. A poc ho entenc tot. Creu-me que em sap greu que hàgiu de sofrir això per culpa meva. La culpa, si n'hi ha, és de tots plegats. Vam ser uns ingenus, creient que canviàvem el món des d'una taula de sopar. I què hi diu el teu pare? Està furiós i ja no vol ni sentir-ne parlar. Creu que el que has fet és un pur disbarat. I no vindrà ni a veure'm? No l'esperis. Està enrabiat contra tu i els romans i contra les idees que ens portares. Diu que per ell tot això ja s'ha acabat. Pobre Ainhoa. Pobres de tots nosaltres. Sóc jo. No tinguis por. Qui hi ha? Què passa? No t'espantis. Sóc en Thor. Què hi fas tu aquí? He vingut a buscar-te. Quina hora és? Mitjanit. Agafa els trastos i marxem. Marxem? Cap on? Calla i segueix-me a mi. Vinc per alliberar-te d'aquest antre. Vinga. No perdem temps. Sortim d'aquí. T'has arriscat per venir a salvar-me. T'ho agraeixo molt, però no puc. Tan covard ets? No. No és covardia. És que he acceptat del tot el meu destí. I tu, d'on surts? On vius? En una cova de la Mola, amb un parell d'amics. I com t'ho has fet per entrar fins aquí? Aquest lloc me'l conec, no te'n recordes? I el diner obre les portes. Vinga, anem! Bon Thor, com és que fas això per mi? He descobert que no eres com els altres, que també entre els romans hi ha bona gent. Però perdem el temps, anem! Jo em quedo. Estic a punt. Preparat per morir. Quin disbarat! Deixar-se prendre la vida! No ho faries per una causa justa? Ho faria només pel meu país. Em sembla un ideal molt esquifit. I tu què? Morts per molts i per ningú. Llences inútilment el teu alè. No es mourà ni una fulla, t'ho predic.
Hi ha un alè més pregon que va de l'una a l'altra consciència i granaran el racó més fosc i inesperat. Tu creus en els miracles? Per què no? Algun dia, qui sap, d'aquí mil anys, algú es despertarà pensant en mi. D'aquí a mil anys, tots calvos i fets pols. Però l'alè continuarà bufant. La teva fe és un mur impenetrable. Tant de bo un dia hi entris i em comprenguis. T'hi tindré sempre a la taula parada. Parles igual que un foll, que un visionari. Hi ha algú que pugui viure sense aquesta espurna d'esperança, llum i foc? No et jugues tu mateix la teva vida per un minúscul i estimat terròs? Jo l'aposto per una mina d'aigua subterrània que irriga l'univers i que fa que reneixi cada dia, a cada pas, tot allò que existeix. Sense sentit, les arrels s'esmorteeixen. Jo moriré perquè tinguin sentit. T'entenc i no t'entenc, però el sentit cadascú se'l prendrà com li convé. Que sàpiguen que algú ha mort per trobar-lo. Aquestes passes últimes que em falten per arribar al final són costa amunt. Però el meu cor m'hi empeny. I com més feble em reconec, goso arribar més lluny. Vaig cap al meu destí com qui retorna a la casa del pare, el primer amor. Com nedador contracorrent que avança amb esforç riu amunt fins a la font. Aclucaré un moment els ulls perquè d'altres els puguin tenir oberts. El vam enterrar aquí, en el mateix lloc on li van donar mort. Ens prohibien tocar-lo perquè els gossos i els senglars el destrossessin. Però amb dues amigues d'Iluro, que l'havien estimat, el vam colgar de nit, secretament. Ara els romans segur que ja ni hi pensen. Plorem tots junts, amics. Ha estat precisa aquesta mort horrible d'en Cugat perquè per fi entenguéssim el sentit de tot allò que deia i que va viure. El nostre món és foll de cap a peus i ens ha calgut sofrir aquest cop amarg per sortir de la nostra somnolència. Gràcies. Gràcies, bons octavians. Gràcies de nou. Com a muller i mare dels seus fills, què més puc fer que dar gràcies a Déu perquè fos acollit per tants amics? Degué ser entre vosaltres tan feliç que va voler quedar-s'hi per sempre. També vos sou benvinguda, Octavià. Els vostres fills seran els nostres fills. Digueu-nos, com es deia aquell jueu que predicava i que moria a la creu, de qui en Cugat parlava a totes hores? Es deia Jesucrist de Natzaret. Jo sóc cristiana i ara que en Cugat ha acceptat rebre el seu bateig de sang, també ho és, i segur, segur que és vora el pare. Ell semblà entre nosaltres la minúscula llavor del pensament i de la fe brillant com un estel del firmament. Sabeu que el nom Cucufàs vol dir estel? El vam conèixer a la nit dels estels. Des d'ara el posarem als nostres fills i al nostre poble i a molts llocs d'arreu. Junts formaran una constel·lació a la terra semblant a les del cel perquè en recordem sempre del seu nom. Sant Cugat! Sant Cugat del Vallès! Sant Cugat del Rei! Sant Cugat de Rifà! Sant Cugat de Ses Garrigues! Sant Cugat de Moja! Sant Cugat del Mussarra! Sant Cugat de Traià! Sant Cugat de Gavadons! Sant Cugat de Boquers! Sant Cugat Salou! Sant Cugat d'Iborra! Sant Cugat de Vallvanera! Sant Cugat del Gons! Sant Cugat de Rabós de Terri! Sant Cugat de Salt! Sant Cugat de Queixàs! Sant Cugat de Resés! Sant Cucufat de Lausà! Sant Cucufat de Fleux! Sant Cucufat de Pat! Sant Copeng! Sant Cucufat de Sant Cucufat de Destorga! Sant
Sant Cugat de Formigueiro. Sant Cugat de Villalba. Sant Cucufat de la Llanera. Sant Cucao. Sant Cucufat de Montesor. Sant Cugat!